aquí estem. Hello, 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 descubridors i descubridores. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? A tope. Pero tú siempre vas a tope. Sí, sí, es ya de un any cap aquí que ya es el modus vivendi. ¿Pero tú quién es el modus vivendi? ¿Es un youtuber ya como tú? O sigui, tú treballes, vens a la ràdio també, sí. I després arribes a casa, però sí. A la vegada estàs a Port Aventura, com pots estar a Horrorland, com pots estar a Disneyland, i, sí. Pues, i no pares. Sí, no para. Treballes... I a part, l'edició de vídeos, no, que és com... Si tu veus la punteta de l'iceberg, després imagina't, edició de vídeos, bueno, los directes, perquè esta nit també tenim un directe. També, ja ho parlarem, també. Sí. Però no pares, o sigui, no. Perquè editar vídeos costa més que anar. Claro. Però és que tu vas al viatge, anar, estar, sí. Gaudint, tornar, sí. Muntar... Quan dorms? Poc. La vale. Veritat és que poc. Vale, vale, vale. Molta cosa hauria de parlar avui. Uf. Perquè crec... Parla la música. Ai, Déu meu. Què està passant? M'has defraudat una mica. Oh! No, de debò. No em facis riure, no em facis riure. Vas dir que tu ja havies acabat. Del Halloween. Me pensaba que m'anaves a dir algo perquè havia arribat tard. No. També podria. Vale. Però d'arribar tard, sí. Dels col·laboradors que tinc han arribat més, alguns, vale. O sigui, no. Sí. Però me vas dir que no aniries a Halloween. Ai, és veritat. No aniries a Horrorland. És veritat. I de cop i volta vaig m'entero que has tornat a Horrorland. A fer-te fotitos con tus amiguitos de Horrorland. És que els estimo molt. Què t'ha passat? Per què has tornat allà? El diumenge era l'últim dia, sí. Hi ha gent que encara pregunta: ai, quan torna Horrorland? Però està encara obert? No està obert, si és que ho han dit 25 vegades. Sí, Horrorland ja està tancat. Horrorland està tancat. Però és que des que hem començat aquesta secció, crec que Horrorland ha tingut un espai. Sí, aquí, Horrorland ha sigut... vamos, jo crec que a les Terres de l'Ebre ja tothom s'ha enterat que existeix Horrorland. David Moreno, sí. Si m'estàs escoltant, sí. T'he fet publi. Sí, sí, s'hi han fet molta publi. Una entradeta gratis. Sí, sí. Així... Han de fer un concurs o algo. Per a la següent temporada han de fer un concurs. O una entrada VIP per a mi. Claro, tu vas riendo pa casa, ¿no? Com diuen. No, claro, qui està aquí als comandaments, ara? Pues no, tiro, el misterio. Jo tiro cap aquí, David, Moreno i companyia. Horrorbox, ho feu molt bé. Una entradita. No, jo crec que algo hem de fer, perquè és que ha sigut l'hòstia. És que ja l'any que ve Horrorland estarà envaït de gent de les Terres de l'Ebre. Ple de brencs. Ja està. Sí, sí, sí. Per què vas anar? Va. Era la despedida, a mi jo els trobava en falta, i dic, haig d'anar. I un amic meu, sí. Company de YouTube, me va dir, mira, que vaig a Horrorland, què et sembla si m'acompanyes? Sí. I jo li vaig dir, deixa'm-ho pensar. La veritat és que als 5 minuts ja li havia dit que sí. Com va ser el diumenge. Sí. De diumenge a... El diumenge. De diumenge a dilluns, clar, que això és... Claro, i el dilluns treballava. O sigui, tu estaves a Horrorland i jo estava... mirant un espectacle musical de los Superthings a València. Perquè vegis tu quina diferència hi ha de vida, eh? Va ser molt bonic. Molt bé. Com és la despedida? Pues va ser molt, molt bonic, molt emocionant. Van treure un pastís, van agrair un munt de coses. Després tots ells se van quedar allí fent festa. Jo ja me vaig anar, que ja semblava un zombi. Després agafa el cotxe i torna a estar hasta aquí. És que són 2 hores, quasi, sí, dos de cotxe. No, són 2 hores. Són 2 hores i sí. Anant ligerito. I... Bé. Però respectant les normes de tràfic. Sí, sí, això sempre. Vale. Que ningú vinga a casar-me. Que, no. Que tenia allí mirant tot el rato la velocitat. La o sea, velocitat. Sí, ni vaig atropellar ningú tampoc. No, ja vull està dir, tot bé. Ni gran tefauto. Venies d'un puesto ple de morts. Eh. Que és Horrorland. Sí, però va ser molt bonic. La veritat, va ser una despedida xula. Mos vam trobar en tots els monstros. Com dius tu, mos vam fer un munt de fotos. Sí, sí, sí. Ho he vist al teu Instagram. Allò va ser tremendo. Sí, sí. I bonic. Bonic. I esta nit fem un directe ja final. Sí. Que fem el Horrorvision. Horrorvision. Que és un compendi, una mescla, un com se diu, quan mescles dos coses... Un crossover de Eurovision i Horrorland. Sí, tot junt allí. I puntuarem amb... lo millor de Horrorland. Sí, sí. En les puntuacions d'Eurovision. I hi haurà molta gent invitada i m'han dit... Amb experts, a veure, és amb experts de parcs d'atraccions i Jordi Galo. I Jordi Galo. No, com a que tu també estiràs. És la primera vegada que estiràs? Sí, estic la primera vegada que vaig a parlar amb youtubers. Jo no sé, jo estic intentant parlar per a posar veieu de youtuber i coses així. No, però no. Això és natural.
Perquè ha, tu parles natural, però hi ha molts youtubers que com sí. que imposten la veu, no? Sí. És dir, hola, què tal estàs, chicos? Bien, no sé què... Estan sí. I te, me fica nerviós. Sí, hi ha molta gent que inclús al meu canal, a lo millor, sí. en un cert punt, clar, els nervis i tal, han posat alguna veu, sí. i després quan se veuen diuen... Que és això tan raro, tio. Sí. Perquè, claro, impacta, Estan no? Estan tots, i jo avui estic assajant de... Hola, què tal, Adrià? No, pues no, sí, no, no. estoy dispuesto a poner puntuació a este fantástico parque de atracciones que es Horrorland. Bueno, si tu vols fer... Però és que no, jo estar una hora així sense aire, te quedes sense aire, no? No, però són molts d'invitats avui. Molts? Quants sí, són? Són 12 persones invitades. Entrareu en varios grups. Bueno, això ja se veurà la nit. Vale. I haureu de donar les puntuacions i veurem a veure... que guanya, no a què és el millor realment, no, tot perquè tots que ho mirem bons. Així, tots és bo, bons. Sinó a lo que més mos ha agradat a tothom, no? Cada un tenim uns gustos, a veure el punt intermig on arribem tots. I és un tipus de directe que a la gent li agrada molt perquè li crea molta tensió. Va, jo crec que hauré, jo crec que diferiré molt en lo que diureu la majoria. Jo crec que te sorprendràs perquè crec que tothom Sí. tindrà una diferència de puntuacions totalment diferents. Vale. Serà tot, tot molt diferent. Molt bé. Doncs bé, sí, seran diferents. És que ho sento, jo no puc estar en molts de llocs. No, no passa res. És que qui m'està veient per YouTube, ja ho veu, ja. Que de fet ha llegit algun comentari que pregunten qui és este. Clar, ja, i és que clar, aquí a la ràdio són pocs i, claro. i tenim aquest habitacle i... Claro, és normal, és normal. I ens veuen tots. Molt bé, doncs, això, aquesta nit, a quina hora? A les 10, al canal de YouTube de Discovery Line. Discovery Line, allà hi fiquem votacions. És difícil perquè també m'has ficat a votar espectacles, sí. a tot junt. Però serà algo divertit, ja veurà. Serà vale. algo guai i divertit, vale. però Halloween ja vam dir la setmana passada que ja s'havia acabat. Ja s'ha acabat. No s'ha acabat perquè és que... S'acaba aquesta nit. Sí, més o menys. A les 10 de la nit. Sí. He vist vídeos teus? Sí. Has anat a les tendes i botigues de PortAventura? Sí. I has trobat petites pistes? De Universal potser, Studios. De que la teva teoria, de que la Universal arribi? Sí. I a cada vegada és més a prop. La sí. setmana passada vas dir un 53%. Sí. Jo crec que ara ja estem a un 70%. No. Jo no? me quedo igual que la setmana passada, perquè saps què passa? Que llavors que fan els que... monigotes amb el logo de Universal. No. Lo que passa és que ara jo el que he fet ha sigut una cosa que em demanàveu, que era donar més informació. Però, claro, la informació que jo tenia la setmana passada sí. és la mateixa que tinc ara. Llavors, vale. el meu tant percent no ha canviat. Us ha canviat a vosaltres. Que vosaltres, claro, heu vist més coses. Que, per cert... O les has vist tu i les has penjat tu. Claro, la gent està sí. extasiada amb el programa de ràdio perquè m'apretes. Claro. Mira, la gent sap que si se volen enterar de coses han d'escoltar en posta ràdio. Ja. Això és molt fort, no, eh? No. Escolteu, d'aquí poc hi haurà un altre puesto. Sí. O potser també t'apreto. Sí. Sí. No ho podem dir encara? No. Però ja està tot amb bastanta forma. Sí. Sí. He acceptat la teva petició. Podríem dir quasi que d'un nou matrimoni. Bueno, ja ho direm. Sí, ja ho direm. Tanquem parèntesis. Los ninots de PortAventura tenen el logo de la Universal. Au! Tot el marro per tu, digues. Sí, a veure, això sí. ja no sabem. Alguns diuen, ah, claro, lo millor és... Són antics. No antics no són, són nous. A lo millor són nous requeriments que té l'empresa que s'encarrega de distribuir aquests tipus de material. Vale. A lo millor és Universal, que té un nou requeriment, que és, si veneu el nostre material amb les nostres llicències, ha d'anar al nostre logo, o... És que hi ha canvis, hi ha algunes coses que les comento al vídeo que són curioses, almenys a nivell gràfic, jo, per a qui no ho sàpiga, soc dissenyador gràfic, i quan tu estàs tractant un logotip, en este cas seria el de PortAventura, al mateix nivell, mateixos colors, mateixa importància que un altre, que en este cas seria el de Universal, i conviuen els dos de la mateixa manera, amb el mateix fons de color blau, amb blanc damunt i tot exactament igual i tenen la mateixa importància. És que hi ha algo ja. És que algo està passant. Jo no sé si jo no sé què està passant, però clarament hi ha un canvi a part. També hi ha un altre detall, que és que a 2024 és quan diguem que l'empresa ha de fer, diguem que tenen una data límit els inversors que tenen ara per a canviar d'amos. O augmentar el capital. Llavors els canvis que hi ha i que jo comento són segurs. Vale. Però clar, sense haver firmat res, que ja hi hagi merchandising amb el logo de la Universal, és que almenys, com a mínim, un choque de manos hi ha hagut.
com a mínim. Perquè claro, si no, no pots aventurar-te a fer merchandising amb el logo de la claro, universitat. És que és el que dic al vídeo. I estan havent-hi canvis i hi ha altres detalls que també són molt importants, que inclús són el tema dels uniformes. Que també he especificat al vídeo que estan arribant uniformes sí, amb canvis. Amb canvis que els treballadors no els havien vist fins ara. O sigui, estan arribant els uniformes d'una manera que no havien arribat abans. Llavors, què està passant? Llavors, hi ha alguna cosa firmada. Algo està passant. Alguna cosa ja firmada. Algo està passant. Vale. No sabem res. Vale. Però també te diré, Woody, el pájaro loco, sí, és marca d'Universal. Exactament. I ha estat sempre la mascota sempre de la PortAventura. Igual que Shrek, que també ho utilitza... Bueno, és de la DreamWorks. Però utilitza... O sigui, l'explotació que està tenint als parcs està sent de part de Universal, vale, en este cas. I també el tenim allí, o la Betty Boop, que també la tenim. Sí. Ah, llavors, ja des de fa un temps hi ha una connexió, almenys. Sempre ha estat. Des de que va vindre Universal, aquests personatges se'ls van quedar. Popeye, Winkle... No sé si Barrio Sésamo no, també és de la marca... No, Barrio Sésamo és una altra. Vale. És clar, una altra. Aquí també podríem parlar d'un altre debat. Què passarà en Barrio Sésamo si ve la Universal? No passa res. Igual que ara mateix els Simpsons són de la Fox i la Fox l'ha comprat Disney, sí, o Marvel és de Disney i els drets de Marvel Comics, vale, l'explotació de Marvel Comics, o Harry Potter mateix, tenen Florida. Harry Potter, que són de Warner Bros. Sí. L'explotació dels parcs els tenen ells, però ara Abu Dhabi acaba d'anunciar el Warner Bros. D'Abu Dhabi, sí, que faran l'àrea de Harry Potter més gran que hi ha qualsevol parc d'atraccions. Però l'Universal té els drets encara. Claro, a veure, però... si ara ve l'Universal i no tindrem aquí Hogwarts. No, en teoria els tenen encara. I l'explota... vale. Però falta veure, sí, si l'explotació de parcs europea també contempla l'explotació de Harry Potter. Vale. Que això jo ara mateix se m'escapa. Clar, no ho sé. Això és cosa... Jurassic Park també estaria. Los Minions. Los Minions. Transformers, Too Fast and Furious, King Kong... Vale. Encara hi ha personatges, però clar, els dos xulos, Hogwarts. Claro, vale. Como te da tu dragón, diuen que possiblement el Senyor de los Anillos en un futur. No se sap. Bueno, tot això és la Universal que ha de firmar. Pues sí. Vale. Però encara això no està. Claro, és que tu pensa ara, hi ha uns inversors que tenen un el 49% i l'altre té el 51%. Sí. D'este pastís ha d'entrar també una nova empresa, en este cas, que s'enduria un tant per cent d'una de les dos, o de les dos i farien una reestructuració. Vale. Parlem de reestructuració no només de parcs, sinó de tot el que és el recinte PortAventura. Tot el resort. Hotels, camps de golf... Claro, tot el resort. Un resort que ja va ser creat per Universal, o sea, vale, la creació d'este resort, el parc aquàtic, els primers hotels, és Universal, o sea, vale, realment el que faria Universal és tornar a recuperar el seu fill perdut. Vale. Però canviarien coses? Oh, moltes, claro. O sea, coses que ja estan? Claro, de fet, hi ha encara un munt de coses que ja estan ja en procés de canvi, que estes novament són coses que no les puc dir, ja saps que, vale, jo vaig dient quan puc dir de, sí, quina, sí, manera. Tu digues. Però ara per ara hi han més canvis que realment ensenyen que hi han més canvis. Vale. Avui estem fent un programa de ràdio una mica més seriós, eh? Fixa't-ho. Sí, bueno, és que clar, és que després me dius que t'apreto i... No, jo no, és la gent, però la gent està encantada. Vale, el Dragon Khan continuaria, si ve la Universal? Sí, claro, continuaria, però, no ho sé, ojalà al Dragon Khan li fessin el que li van fer a la muntanya russa de Hulk, a Universal a Florida, que el que van fer va ser traure-la, sí, tirar-la a la basura i tornar-la a muntar de nou. I fer-la més suaveta. Sí, claro, nova. És que el Dragon Khan acabes amb... tens que prendre't un gelocatil. Claro, seria fer el Dragon Khan tal qual, però nou. Vale. Universal. Això, sí, ho sabrem durant el 2023? No ho sabem. Tu ho saps. Jo no sé res. Jo, bueno, què haig de saber? Jo sé el que sé. Els directius ara mateix on estan? A Estats Units. Vale. De vacances? A la IAPA. A la IAPA, què és la IAPA? La IAPA és la fira més important, en este cas seria l'edició internacional, de parcs d'atraccions. És on van los creadors, los manufacturadors, sí, de X muntanyes russes, vale, atraccions, el que sigui, els inversors i els directors de parcs. O sigui, vale, és en plan, mira el que tinc jo, sí, m'ho compres, vale, i és una mica això. I també és on van anunciar les novetats. Ah, allí les passa... hi han anunciat les novetats? Allí van anunciar novetats. Per exemple, Street Mission se va anunciar allí, a la IAPA, a la Internacional. De moment no han anunciat res. Per ara, a lo que seria el planning i l'agenda,
a cap lloc de cap història surt que PortAventura tingui que anunciar res. Ni el parc ni l'atracció nova que estem fent. Però, no. Però sí que hi ha un anunci important per part d'una empresa molt important que usualment a la IAPA no sol fer coses i aquí se veu que té un tancament por todo lo alto, presuntamente. Una empresa, no sé una empresa de què? Del mundillo. Però una empresa americana? Sí, que mos interessa, sí. Vale. Una empresa americana que ha fet coses molt xules per a la Universal. No ho sé. Sí que ho saps. Bueno, claro que ho sé. Llavors, bueno, en aquesta reunió a IAPA estaran també els jefazos de la Universal. En teoria estan tots allí. Vale. Universal, en teoria. I estaran com en el G20, no? Pedro Sánchez amb el Jinping i s'han pogut reunir. Sí. I allí es podrà reunir els directius. Sí. I podrà dir-li als jefes de la Universal: escolteu, que ja hem posat el logo de la Universal als ninots de les botigues. Però clar, això ja ho saben, suposo. Diu, no vos tiro cap atràs ara. No? Home, jo vull pensar, a mi una de les coses que més em preocupen és que els acords no arriben a efectuar-se finalment i que tinguéssim estos problemes, que és el que dic al vídeo. De fet, que tot ara va en esta direcció, però és que, claro, és que al final és una firma, és dir, vale, compro. Vale. Jo aquí ja no arribo, o sea, lo que pot acabar decidint una empresa, jo ja no ho sé, saps? De fet, ja ho dic al vídeo també, que és molt arriscat per a mi traure aquesta informació, perquè el que estic fent és... Tot el rato dic, són rumors, presumptament, us estic portant aquesta informació que és gent que no té accés, jo sí, i dic el que sí que puc dir en altres coses més delicades que no les dic, però claro, si al final no és, no és. Bueno, la setmana que ve ho sabrem. Tu cada vegada, cada setmana vas donant pilduretes, comencen els Nadals ja a PortAventura. I em posa també perquè hem ficat les llumetes. No vols Nadals a PortAventura. Mira, jo ja sóc el tio este de color verd del Nadal. El Grinch. El Grinch. El Grinch. Queda un minut per dir-me per què no vols Nadals a PortAventura. Perquè ara estic enamorat de Halloween. Ara tu ets Halloween. Ara ets tu, temo calaveres... I de cop canviar a una cosa tan ensucrada és... Clar. I és molt ensucrada allí, no? És tot el rato escoltar... A tot arreu i... Bueno, potser sí. Potser quan estéssim... Saps allò que quan vas al ball dius ja ballarem? Ja, quan entres al rotllo ja te mimetitzes amb el tema. Vale. Ja comença els Nadals? Sí, esta setmana, este cap de setmana jo ja estic allí gravant el blog dels Nadals. Nadals. Pues, me veig la setmana que ve que vindràs amb un gorro de Papa Noel. Potser. Ja ho veuràs. Adrià Merín, moltes gràcies. Ens veiem aquesta nit a les 10 al teu canal. A Discovery Line. Al Horror Vision. Això. Que passis molt bon dia. Tu també. Adéu. Adéu.